Jo crec que esteu tots ja ben posats per la foto, que és una de les coses importants, a part del cava, al final. Bé, doncs com us deia, sigueu benvinguts. Ja sabeu que comença a ser tradició acabar les campanyes electorals amb alguna xocolatada o amb algun altre aquelarre gastronòmic d'aquestes característiques, però aquest any és especial i ja veieu que hem decidit canviar el format. Aquest any és especial perquè estem de celebració. Celebrem l'inici de la completa emancipació, de la construcció d'un nou país, d'una nova sobirania en què és el poble qui decideix a quin país vol pertànyer i com ha de ser aquest país. Doncs sí, i si la vigília de Sant Joan brindem amb cava per donar la benvinguda a l'estiu i per Cap d'Any tornem a brindar per donar la benvinguda a l'any que començarà, doncs per què no hauríem de brindar avui per donar la benvinguda a aquest país que començarem a construir el diumenge? Més d'un de vosaltres deu estar pensant allò tan català de no diguis blat fins que no el tinguis al sac i ben lligat. Però és que a aquestes alçades ja no tenim por de res. No, ja no tenim por perquè això que vivim avui fa molt temps que ha començat. Fa molt temps que hem après a trencar amb la dictadura de la por, a empoderar-nos com a poble i a no deixar-nos acovardir per les amenaces autoritàries d'una oligarquia dominant. N'estem fartes de que un tribunal ens coarti les llibertats en nom de la seva legalitat. De que ens retallin la sanitat mentre alguns converteixen els hospitals en el seu negoci particular. De veure com els grans lobbies mediàtics decideixen què és important i què no ho és a casa nostra. I per descomptat n'estem farts de que una cancellera alemanya o un president del Banc Central Europeu, que cap de nosaltres hem tingut oportunitat d'escollir, decideixin com ha de ser el nostre futur. La CUP fa temps que ho denunciem, que plantem cara a la cultura de la por, amb contundència, com les campanes, i diem sempre les coses pel seu nom. I és per això que aquest diumenge som la millor garantia de ruptura amb aquesta oligarquia disfressada de democràcia. Som l'opció valenta, capaç de desobeir a la injustícia. Som els que ens arremanguem i penquem sense fer passar els interessos de partit per davant dels de les persones. Som els que estem al carrer i als municipis, però que quan hem posat un peu al Parlament no hem parat de denunciar allò que altres intentaven amagar o de forçar accions en favor de la vivenda, de l'economia social o d'un sistema sanitari públic i universal. Som les que diem gàngster a la cara de Rodrigo Rato, les que denunciem les bales de goma, el fracking o el tractat de lliure comerç amb els Estats Units, les que donem veu als sense veu. I arribats a aquest punt, tenim molt clar que passi el que passi, aquest procés d'emancipació social i nacional és imparable. És imparable perquè no depèn de lideratges, ni es tracta d'una moda ideològica passatgera, sinó que està empès pel poble. I ja sabeu, ho heu vist al YouTube, que quan el motor és la gent, això no ho pot aturar ningú. I de la mateixa manera que quan ha calgut hem omplert les places per demostrar que és el poble qui mana, aquest diumenge anirem massivament a votar a les urnes per demostrar que el poder real és aquí, al carrer, a baix i a l'esquerra. Així que, sense més preàmbuls, us convidem a que alceu les copes i brindem per una futura república catalana. Brindem per la il·lusió que mou muntanyes i construeix alternatives, per la gent valenta i decidida que diumenge votarà exercir la seva llibertat. Brindem per la independència de Catalunya.